La plataforma en defensa de l'Ebre ha complert la majoria d'edat. En tota aquesta trajectòria, la societat ebrenca ha aconseguit aturar els diferents intents de transversaments i encara es preparen pels que puguin venir de nous. La tradicional piraguada de la plataforma en defensa de l'Ebre ha estat un dels actes de celebració d'aquest 18è aniversari. Benvinguts a l'informatiu Al dia territori Senia. És dilluns, 17 de setembre. Avui, a més d'aquest tema, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. S'ha publicat al Butlletí Oficial de l'Estat la licitació del projecte mediambiental per al tram de la Nacional 232 Morella Sud-La Torreta. S'en farà càrrec l'empresa Bielca Ingenieros SA. Un grup de falangistes s'han concentrat aquest diumenge al davant del monument franquista a la batalla de l'Ebre a Tortosa per defensar la continuïtat del monòlit. El curs escolar ja ha començat i les classes per adults, els cursos de música i de llengua anglesa a Morella ja estan en fase d'inscripció per anar creant els grups d'alumnes. A la novena festa de la Jota de la Ribera d'Ebre s'han pogut veure i escoltar jotes de tots els estils amb danses i melodies diferenciades. La pluja, finalment, no ha distorsionat la festa. La Plataforma en Defensa de l'Ebre ha celebrat 18 anys des de la seva fundació per oposar-se al Pla Hidrològic d'Aznar. En aquests anys, la mobilització massiva de la societat ebrenca ha aconseguit aturar tot tipus d'intents de trasbassaments i encara es preparen pels que puguin venir de nous. Els actes de celebració de l'aniversari van començar amb la restauració del mural que hi ha a Tortosa un 15 de setembre de l'any 2000 naixia a l'auditori Felip Pedrell un moviment que gota a gota va convertir-se en una riuada que es va dupel davant l'intent de trasbassament de l'Ebre del govern d'Aznar. La plataforma en defensa de l'Ebre ha celebrat els seus 18 anys de lluita i mobilitzacions i el primer que han fet ha estat restaurar tot un símbol, com és aquest mural gegant que hi ha a la llera del riu a Tortosa. 18 anys molt intensos, 18 anys molt emocionants, eh, de molta moguda, molta mobilització, molts de nervis, però amb, amb, la satisfacció de que hem aconseguit aturar tot, tot, tots els projectes que ens afectaven i ara estem preparant per als que venen. No? I, pre i nos per als que venen no només ho estem fent a la plataforma tal com som, sinó que estem prevenint a futures generacions que aquesta lluita no s'ha acabat, que això continua, que han canviat les formes, que abans anaven pel gran travessament, ara van per travessaments a partir de regadius, que això està en marxa i que no s'ha aturat i que mani qui mani, i a l'experiència nostra el que ens diu és que aquests projectes no s'aturen mai. Per tant, només es poden aturar si hi ha una presència ciutadana forta, si hi ha una mobilització constant i si hi ha arguments que puguen avalar-los jurídicament. Els actes del 18è aniversari van seguir el dissabte per la tarda amb un col·loqui amb joves que han crescut amb les mobilitzacions de la PDE i diumenge amb la tradicional piraguada pel riu Ebre. Un any més, la piraguada de la Plataforma en Defensa de l'Ebre ha estat una festa familiar que ha plegat unes 200 persones. Aquesta era la 18a edició que coincideix amb els actes del 18è aniversari de la Plataforma. De fet, aquesta activitat serveix també per conscienciar a les noves generacions de la importància de defensar el riu Ebre. 18 anys de Plataforma en defensa de l'Ebre volen dir també 18 anys de Piraguades populars. La d'aquest any es va haver d'enderrerir per la crescuda del riu i finalment es va programar dins dels actes del 18è aniversari de la Plataforma. Hem incorporat molta gent nova, que s'ha vist que era la primera vegada que, que venia a la baixada en Piragua i, i la veritat que segurament molts repetiran perquè el que puc parlar amb ells ho han passat molt bé fins i tot el sol ens ha acompanyat, que era l'únic dubte que teníem, i ha anat realment molt, molt bé, perfecte. És cert que cada any pues, eh, la piraguada potser va incrementant més de, de, gent jove, i això també demostra que, que hi ha un interès, un interès, i nosaltres, per part de la gent que estem en la plataforma, també també tenim un interès de que vingui, de que vingui gent nova, no? de que vingui un relleu. No és que, que estem cansats, però nosaltres no estem cansats de moment, i de moment tenim salut i no estem cansats, no? Però bueno, eh ja tenim una experiència, tenim un, un una edat i això vol dir que si s'ha de continuar té que haver un relleu. En guany han participat prop de 200 persones, una xifra semblant a altres edicions. Els organitzadors destaquen que aquesta activitat de caire familiar serveix també per conscienciar la gent jove de la lluita antitransbassista. Com és habitual, la baixada remant pel riu comença a Xerta i es passa per Aldover fins a arribar a Tortosa. Un total de 12 quilòmetres per l'Ebre. Bielka Ingenieros S.A. ha resultat l'empresa adjudicatària del contracte del Ministeri de Foment per la tramitació ambiental i l'actualització del Tram Morella-Sud-Torreta en la Nacional 232, després de temps d'espera es desbloqueja amb aquesta licitació el darrer Tram que quedava pendent a la carretera Nacional 232 al seu pas per la comarca dels Ports. El contracte contempla també el condicionament i reordenació dels accessos. L'empresa Bielka Ingenieros és la que ha presentat la millor oferta econòmicament i el Ministeri ha pogut adjudicar aquest encàrrec per 127.566 euros. Mentrestant, les obres de la Nacional 232 a l'alçada del port de Querol avancen al ritme previst. Coincidint amb la Setmana de la Mobilitat, el bus urbà serà gratuït en posta fins dissabte. El PSC es felicita per la mesura que va néixer d'una moció seu al ple i aposta perquè s'apliqui durant tot l'any. Bus gratuït fins dissabte en posta coincidint amb la Setmana Europea de la Mobilitat, una proposta que el PSC recorda que va néixer a partir d'una moció seu al ple i que pels socialistes s'hauria d'aplicar durant tot l'any aposten en aquesta línia amb noves parades i rutes que connecten equipaments com l'Hospital o el Mercat i línies d'ajuts municipals per estimular la compra de vehicles elèctrics. La nostra aposta, tothom sap que és per una mobilitat sostenible. I és més, nosaltres ens comprometem també a que aquesta pròxima legislatura, si estem al govern municipal, que confiem en estar-hi, el bus urbà serà gratuït tot l'any i a més serà un bus urbà elèctric i sostenible, accessible a tothom i fomentar tot tipus de... De desplaçaments. També ha afavorit que la, gent pugui comprar vehicles elèctrics en subvencions des de l'Ajuntament. Els socialistes argumenten per què la gratuïtat del bus permanent pot ser una realitat. El bus actualment a l'Ajuntament d'Amposta, és a dir, a tots els ciutadans, ens costa 120.000 euros a l'any que l'Ajuntament li paga a l'empresa concessionària. I l'empresa concessionària ens diu que solament recauta 17.000. Per tant, nosaltres entenem que per 17.000 euros més, ja que en paguem l'autobús, eh, el bus tindria que ser gratuït. Dissabte es tallarà el pont penjant on s'instal·larà un circuit per a bicicletes. A la tarda també hi haurà activitats al Parc dels Xiribecs. Xerrades a les escoles i repartiment de cas de bicicleta als alumnes de P5 completaran la Setmana Europea de la Mobilitat. La comunitat valenciana també s'ha sumat des d'aquest diumenge a la campanya de la Setmana de la Mobilitat Sostenible. Aquesta s'allarga des del 16 i fins al 22 de setembre, en el qual tindrà lloc la celebració del Dia Europeu Sense Cotxe. També hi ha hagut altres activitats, com per exemple la visita al metro de València. Un any més, la Generalitat Valenciana vol impulsar i fomentar l'ús del transport públic i per això, amb motiu de la celebració del Dia Europeu sense cotxe, s'oferirà transport gratuït a Metro València, Tram d'Alacant i Tram de Castelló. La idea és que els més joves, els usuaris principals del transport públic, puguen animar els seus familiars a usar també aquests serveis són els més joves, els xiquets, els que volem que ens ajuden a que es diguin als seus pares, que són en aquests moments els principals usuaris del transport en cotxe, pues, eh, ajudar-los i que ens ajuden a conscienciar-los de que per lo menos un dia a l'any descansa el cotxe i a veure si a partir d'aquest dia utilitzen el transport públic i eh, veuen totes les avantatges que t utilitza el transport públic i el podem fomentar per a la resta, a la resta de l'any. En aquesta línia, la campanya es complementa amb els centres educatius i els alumnes de l'IES Lluís Vives, que també han participat d'aquesta primera activitat de la Setmana de la Mobilitat Sostenible. A més, en aquesta visita, la consellera ha parlat del pròxim servei de metro nocturn a València. València no ha tingut mai un servei de transport de metro, de metro nocturn, anem a començar per el cap de, de setmana, també connexió en l'aeroport. Jo crec que comencem a situar-nos també en el mapa europeu, també en aquest sentit, en l'àmbit del transport públic, en una mesura sense precedents i que esperem pues, que tinga una llarga vida, que sigui irreversible aquesta, aquesta decisió i que l'anem millorant en el pas del temps, perquè estic segura que fomentant-lo, potenciant-lo, eh, tindrà molts usuaris i això contribuirà d'una manera, jo crec que radical, a la seguretat vial i a reduir la sinistralitat que especialment es produeix els caps, de, els caps de setmana. La jornada europea sense cotxe arribarà aquest dissabte 22 de setembre i tota la informació de la campanya es pot trobar a les camises blaves han tornat a passejar per Tortosa. Un grup de falangistes s'han concentrat aquest diumenge al migdia al davant del monument franquista a la batalla de l'Ebre. El motiu de la concentració era defensar la continuïtat del monòlit ara que el govern català ha anunciat la seva voluntat de retirar-lo amb una nova llei de memòria històrica amb un cara al sol i amb la salutació feixista. Així han volgut defensar un grup de falangistes de només de 20 persones el monument franquista de Tortosa, ara que s'ha obert la porta a la seva retirada. No volen que es toque ni el monument ni les restes del fundador de Falange enterrat al Valle de los Caídos. També reclamen a l'Ajuntament de Tortosa que l'il·luminen i que el convertisquen en un monument de record als caiguts dels dos bàndols de la Guerra Civil. Ara que està el pont il·luminat, imagina't s'il·lumineixen aquest monument. És es més, aquest monument no té res a veure ja en Franco, en el franquisme. Per a res, a les, a les garres de l'Àguila estava el Victorio, viva Cristo rei, l'inicial. Quan va llevar el Victorio, senyor falangista, me'n vaig alegrar. Sí, perquè vaig dir que ara que lleven el ara sí que serà el monument de tots els que han mort a la batalla de l'Ebre. Això és el que em pensava jo. Doncs pues no. Entre els concentrats molts militants feixistes vinguts d'altres punts de Catalunya, algun amb tatuatges com aquest de l'SSS nazis, una situació que lamenten des de la comissió per la retirada dels símbols franquistes de Tortosa. El fet de, de no retirar-lo provoca una mala imatge per a la, la, ciutat i provoca, a més a més, el perill de tindre aquestes manifestacions que siguen, per sort, ho dit, unes 20 persones, no són multitudinàries, però sí que és un perill que tenim que, que a qui pugui vindre, qui vulgui, a, a, fer la salutació al sol, com heu explicat que, que hem fet. No? El Departament de Justícia està preparant una nova llei de memòria històrica que permetrà a la Generalitat retirar qualsevol símbol franquista, inclòs el polèmic monument de Tortosa. La Joventut Nacionalista de Catalunya va celebrar dissabte el seu Consell Nacional a Amposta. La trobada de les Joventuts del PDeCAT va estar marcada per la darrera polèmica dins del partit arran de la moció al Congrés sobre iniciar un diàleg amb l'Estat dins el marc de la llei. Les joventuts del Partit Demòcrata, la JNC, van encetar el curs polític des d'Amposta, reunint el seu Consell Nacional. El tema tracta la darrera polèmica de la relació entre el PDeCAT i Junts per Catalunya. La moció, pactada amb el PSOE al Congrés per obrir un diàleg entre Catalunya i l'Estat dins el marc de la llei. Una moció que es va retirar després que Esquerra se'n despengés i per les pressions internes de Junts per Catalunya. El secretari general de la JNC i diputat del PDeCAT al Congrés, Sergi Miquel, defensa que el camí és la coordinació. Estem convençuts que l'estratègia coordinada entre el Govern, entre els grups independentistes del Congrés dels Diputats, entre el grup parlamentari del Partit Demòcrata de Madrid i entre el Govern de Catalunya és la bona via per entomar-ho. Això ha estat així, no ha sortit bé perquè el Partit Socialista es va accedir a la defensa dels seus posicionaments, però estem defensant que l'estatut conjunt i coordinat de, de les forces sobiranistes a Catalunya, a Madrid i arreu és no només important, sinó imprescindible per poder assolir el nostre objectiu. La presidenta del PDeCAT a l'Ebre i diputada, Mònica Sales, i la directora d'Administració i Funció Pública, Anabel Marcos, han sigut alguns dels càrrecs territorials que han acompanyat els joves. I per tant, encoratjar-los a continuar treballant i que s'emporten aquest esperit de les Terres de l'Ebre, de lluita cohesionada per vertebrar el nostre territori i per vertebrar, vertebrar també el nostre país. Durant la trobada la JNS ha aprovat també una moció en suport als mossos investigats l'1 d'octubre i també en suport al conseller Fort i el major Trapero. A l'octubre començaran les classes d'anglès a Morella. L'Ajuntament ja ha obert les matrícules per als diferents nivells que aniran des de la U fins al C1. A més, recordar que fins avui dilluns està obert el període de matrícula als diferents cursos de l'Escola de Música de Morella. Un any més, l'Ajuntament de Morella torna a oferir els cursos d'anglès del Trinity College. Enguany, amb la seu de l'Escola Oficial d'Idiomes, s'impartiran tots els nivells, però repartits en les dues tipologies de formació. Aquestes classes, recordem, que formen per a presentar-se al certificat de nivell del Trinity College i bé, els grups que ofertem enguany són el, el B2 i el C1. El B2 i el C1 es cursaran en dilluns i dimecres, a banda tenim en divendres grups de conversa i grups de classes intensives, i tot això és perquè tenim també en marxa l'Escola Oficial d'Idiomes que farà els altres dos nivells que deixem de fer nosaltres al Trinity. No? L'Escola Oficial assumeix l'A1 i el B1 a més, des de l'àrea d'educació de l'Ajuntament de Morella, es recordo que s'estan organitzant també les classes de reforç d'anglès per a primària i secundària. Estem agafant inscripcions per als cursos de, de repàs o reforç d'allò que es dona al col·le de primària i a l'institut de secundària per als més joves, no? per a que també tinguen pues, doncs, això una miqueta de reforç d'anglès, que a voltes és una assignatura que els costa bastant i que pensem que és interessant seguir oferint aquest servei. Tot està previst que comenci la primera setmana d'octubre i els interessats poden passar a formalitzar la matrícula al CICE per al Trinity i a l'Ajuntament per a l'Escola Oficial d'Idiomes. Demà dimarts comencen les classes a l'Escola Permanents d'Adults a Morella, a l'EPA. Les inscripcions estan obertes per si algú encara està interessat en apuntar-se. El curs s'apropa i a l'Escola de Formació Permanent d'Adults de Morella ja ho tenen tot a punt, classes, material i activitats. Aquest centre formatiu compta, com tots els anys, amb l'opció de preparació per als exàmens de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià, formació relacionada amb les noves tecnologies, així com tallers i cursos de manualitats. A més, es recorda que des de l'EPA, que també es fan sessions per preparar-se per obtenir el graduat de secundària que això és primordial i que és diguem, eh, diguem el, el primer pas que necessiten per després millorar eh, el seu, la seva educació. No? Poden després, si tenen l'ESO, poden després anar a fer una formació professional que, com veieu, és bàsica i és l'interès diguem que tenen tots els governs per a que eh, diguem, la gent estigui ben formada i ben capacitada per a, per a exercir alguna professió. Els joves entre 16 i 29 anys que no estudien ni treballen podran dirigir-se a algunes de les empreses més importants de les Terres de l'Ebre dijous. Serà en el marc de la Fira d'Ocupació que organitzen la Cambra de Comerç de Tortosa i l'Ajuntament d'Amposta amb col·laboració de la Universitat Rovira i Virgili. Ganes i de 25 a 30 currículums és el que han de portar dijous a l'Auditori Municipal d'Amposta als joves entre 16 i 29 anys que actualment no estudien ni treballen. La fira d'ocupació és la finestra que tindran per tenir una via directa amb algunes de les empreses més importants de les Terres de l'Ebre. La voluntat és acabar trobant un espai on aquelles persones joves entre 16 i 29 anys que, que estan desocupats, que alguns d'ells inclús no han finalitzat estudis, posar-los en contacte en una sèrie d'empreses al mateix temps, en el qual podran entregar doncs, al voltant de 30 currículums, assentar-se a parlar en recursos humans de diferents empreses del nostre territori, per poder acabar eh, trobant algun tipus d'ocupabilitat. Organitzada per la Cambra de Comerç de Tortosa i l'Ajuntament d'Amposta amb la col·laboració de la Universitat Rovira i Virgili busca integrar els joves al món laboral, una de les missions de l'ENS Cameral juntament amb la formació i la internacionalització. Ajuda a buscar feina per pal·liar un dels mals endèmics de les Terres de l'Ebre. La fuga de talent del nostre territori continua sent una de les causes eh, més preocupants o un dels de elements més preocupants del territori eh, amb pèrdues demogràfiques importants amb els extractes eh, que van entre els 25 i els 40 anys. I això, doncs, evidentment, comporta una mancança d'aquelles persones que aporten més creativitat, més coneixement i més força a, eh, en els llocs de treball de, de, les nostres, de les nostres empreses. Precisament dins del projecte d'especialització i competitivitat territorial de la Reserva de la Biosfera, la URB està treballant en aquesta línia amb mesures per fomentar la creativitat una plataforma d'alumnis. A Mora d'Ebre creen els seus propis personatges en miniatura per participar a la jornada de jocs de rol i estratègia que s'organitza des de fa 15 anys a la capital de la Ribera d'Ebre. L'entitat que va fundar-ho compta també amb la col·laboració d'una botiga centenària de jocs que els facilita amb material per poder-ho tirar endavant. Són personatges únics i segurament no els trobarem en cap racó més del planeta i formen part de diversos jocs de rol i estratègia. A tots els uneix la característica de ser elements de fantasia i fruit de la imaginació dels seus creadors, els mateixos jugadors del joc. Tots s'han reunit aquest cap de setmana a Mora d'Ebre, on s'ha realitzat una jornada que, entre d'altres coses, ha servit per commemorar que fa 15 anys que ho celebren. Ara uns, uns 16 anys ja, un, un, una colla d'amics, ens vam, vam trobar que havia aparegut un tipus de joc nou, que era el joc d'estratègia de, en tablero, que en aquell moment només coneixíem un que s'anomenava Warhammer. Eh, vam decidir que volíem jugar tots junts i trobar una, un, un lloc on poder jugar. El joc de rol es basa en una descripció d'una situació fictícia i on els jugadors canvien l'esdeveniment i la narració, una forma ben diferent d'entendre el joc fora del marc del plec de normes. jotes de tots els estils amb danses diferenciades i amb melodies pròpies de cada un dels municipis. La novena festa de la Jota de la Ribera d’Ebre va demostrar dissabte el ric patrimoni cultural immaterial que conserva la zona i que s’ha pogut recuperar de l’oblit en molts dels casos. La trobada es va sobreposar als impediments de la jornada. La pluja va fer canviar els plans, però no va igualir la novena festa de la Jota de la Ribera d'Ebre. Dissabte, l'activitat es va haver de dur al casal municipal de Benissanet per la tempesta que va caure durant la tarda. Allà, els valents, que no van voler fer falta a la cita anual, van animar-se a ballar cadascuna de les jotes pròpies dels municipis de la comarca. En total, 17 valls diferents, la majoria dels quals recuperats al llarg dels últims 15 anys amb un laboriós procés de recerca oral i documental. L'objectiu de la festa és fer evident que la ciutadania és clau en mantindre'n la tradició. Traspassar la responsabilitat a la gent del territori de dir això forma part del vostre patrimoni cultural, si vosaltres voleu que això es mantingui viu, és responsabilitat vostra. El moment culminant d'aquesta edició va arribar amb la ballada de la jota típica de Benissanet, la jota foguejada, que han recuperat recentment. Se sap que s'havia ballat fins a la Guerra Civil i tenia la particularitat que els amics llançaven petards a les parelles balladores que prèviament s'havien remullat les faldes. En aquest cas, la pirotècnia es va concentrar al centre de la rotllana i va oferir un espectacle de foc i pólvora mentre els participants ballaven al ritme de la banda municipal de Benissanet. La 19a edició de la Festa de la Sega de l'Ampolla va convertir el port pesquer en un sequer, tot per mostrar el procés tradicional de transformació de l'arròs un cop segat fins al moment de l'ensecat. També va servir per engegar les jornades gastronòmiques en les quals hi participen més d'una desena de restaurants. Després de segar l'arròs, es deixen assecar les garbes i és hora de treure el gra per finalment ensecar. La festa de la sega de l'ampolla va ensenyar quin és el procés tradicional de l'arròs als milers de visitants que van donar-se cita al port pesquer de l'ampolla. La jornada que es viu des de fa 19 anys també acull un mercat d'artesans i dona el tret de sortida a les jornades gastronòmiques de l'arròs que tindran lloc del 15 al 23 de setembre. Ja mateix temps de donar a aquest producte, utilitzar-lo com no com a promoció gastronòmica i com a promoció del nostre restaurant no? Aquest any podem estar molt contents ja que participin, com he dit abans, dos restaurants més. Hi ha un total de 11 restaurants que participen en unes jornades que han començat avui i després eh, la resta de comerç que participa està relacionat amb eh, tots els actes que organitza la d'Amics dels Cavalls. A pocs dies de cloure l'estiu, des de l'Ajuntament fan un balanç positius d'aquests mesos en què el nombre de turistes que visiten el municipi segueix a l'alça hem tingut un estiu una mica superar los, los, les quantitats o la quantitat de gent que va vindre l'any passat eh, era, era molt difícil perquè l'any passat va ser un any de rècords. Crec que l'estiu, el juliol, ha estat una mica, potser més fluix, però s'ha mantingut el nivell d'ocupació igual que l'any passat del mes d'agost, però tant podem fer una valoració positiva i més si també tenim en compte la, la pretemporada, no? que és l'abril, maig, juny, que són els mesos que ara ja es treballa, i en el seu conjunt, a pesar d'aquesta petita baixada o descens que pot haver al mes de juliol, podríem parlar d'un estiu positiu. Paral·lelament, es van oferir degustacions de diversos tipus d'arròs cuinats pels restauradors del municipi, així com diversos productes elaborats amb aquest cereal. La jornada va estar amenitzada per la rondalla de Guard del Locantador. Les catifes en honor a la Mare de Déu de Pallerols han omplert aquest cap de setmana els carrers de la Sénia. La confecció es va dur a terme diumenge al matí i a la tarda es va fer la missa i la processó encapçalada per les dames i els xiquets i xiquetes de primera comunió. Serrí, flors, fulles, aquests són només alguns dels materials que es van veure aquest cap de setmana al Terra de la Sénia. Les catifes van omplir de colors, formes i dissenys originals els principals carrers del municipi. Una de les cites amb més tradició en honor a la verge de Pallarols, una de les patrones de la Sènia. Pues, gent que està vinculada siga familiarment o per amistat, o gent que, que simplement té ganes de participar en una festa que està implicada a tot el poble, pues, eh, des de ben de matí i dies previs ja es dediquen doncs, a fer els diferents tins, a, a, a fer les plantilles i a confeccionar aquestes catifes, que bueno, és un orgull per tot el poble, perquè ve molta gent de fora, és molt reconegut. Hi participen tots els veïns, grans i petits, ja que és una festivitat que passa de generació en generació. El treball no és només el dia que es munten les catifes, sinó que hi ha una planificació prèvia molt acurada. Dissenyem el que és el dibuix, i a partir d'allí, doncs, a base de tablero i caladora, doncs, retallem les, les plantilles. Arribat el dia de la festa, primer fem la, la base en el caragolillo incoloro i una vegada hem acabat de fer la base, doncs, comencem amb les plantilles i a, a, tirar, a tirar color. La festa va cloure amb la missa en honor a la Verge de Pallerols i la processó sobre les catifes de la comitiva formada per la Corporació Municipal, les dames acompanyats, els xiquets i xiquetes de primera comunió i les associacions que hi treballen durant l'any. S'ha celebrat a la Matarranya una nova trobada de dolçainers, grallers i geganters a Massalió. Aquest any, per ser el 15è aniversari, va ser una edició especial. Ja al matí van ser els dolçainers del poble els encarregats de despertar a tots els veïns. Durant la vesprada, els nous grups convidats van fer la tradicional cercavila i la festa es va allargar fins a la matinada amb concerts i discòmòbil. Un any més, Massalió es va animar a organitzar la trobada de dolçainers, grallers i geganters i esta era una ocasió especial ja que celebraven el 15è aniversari. És per això que, a part de les activitats habituals com la volta pel matí, les cucanyes o la subhasta de plats, enguany van preparar un concert de benvinguda per la tarda amb amagarres Altes. Bé, bueno, a nosaltres personalment ens agrada moltíssim el fet que hi música en directe quan arribaven els grups. Este any, per el que hi ha hagut els grups, però bueno, l'ambient a mi m'agrada moltíssim, llavors pot ser una cosa que repetirem al llarg dels anys. El platform va ser la cercavila de la tarda, on els grups convidats van oferir el seu millor espectacle. Sí, ara hem acabat la volta pel poble, ara tocaran cada una la seva cançó i bueno, en acabar això sempre fem una miqueta de festeta a la plaça, toque cada... bueno, mos juntem tots i toquem tots junts. Com el grup provinent de Val d'Algorfa que va acostar-se a Massalió amb moltes ganes de fer festa. Hemos traído aquí casi todo lo que tenemos por, por el pueblo, por el ayuntamiento. Menos los cabezudos, hemos traído el dragón, hemos traído a los dos gigantes que tenemos y porque no había más gente para sacar más cosas, porque si no, Siento que hacer una fiesta aquí en Mataleón, que nos llevamos tan bien con ellos, son casi medio hermanos, yo por aquí, lo que haga falta. Després de les actuacions grupals, per la nit no es va acabar la festa, amb els concerts en directe d'Eixam, Prolevant i Los Draps. Perisco la clausura les seues festes patronals amb la segona desfilada de moros i cristians. Amb una majestuosa cercavila, la ciutat a la mar ha clausurat aquests multitudinaris i participatius festejos en honor a la verge d'Hermitana i declarats d'interès turístic nacional. L'Associació Cultural de Moros i Cristians ha estat acompanyada pel ritme de bandes de música procedents de municipis veïns de la província. Com cada any, l'esdeveniment va aconseguir impressionar i arrencar els aplaudiments de tots aquells que es van acostar a admirar els espectaculars vestits i a gaudir de les marxes mores i cristianes. I fins a sí, l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 17 7 de setembre. Que tinguin una molt bona nit.